Mireia Colonques és la primera dona que guanya el concurs internacional de gossos d'atura de Ribes de Freser, que aquest any arribava a la 60a edició. El mèrit no és només seu, sinó que el seu company, en Drop, ha estat qui ha demostrat que formen un binomi perfecte, un gos de raça Border Collie que sap acatar totes les ordres que la seva mestressa li dona. En Drop és el meu gos pastor, és el gos amb qui treballo cada dia, m'ajuda en mil coses dins del meu dia a dia amb el projecte de les cabres, però també és el meu gos de companyia. Vull dir, viu amb nosaltres, forma part de la nostra unitat familiar, però és això, és una eina de treball indispensable pel projecte que tenim amb les cabres. En Drop té 4 anys i fa 2 que va arribar a la vida de la Mireia per ajudar-la amb totes les tasques que comporta la gestió de l'explotació ramadera que té a Muntanyola. Aquest gos és feliç treballant. Els dies que no pot treballar doncs, li entra com un neguit o està trist. Vull dir, per exemple, el vaig tenir lesionat ara no fa gaire i era un gos superapagat a casa. I en canvi, quan treballa el veus amb vitalitat, és enèrgic, és feliç treballant. És un apassionat de la seva feina. El pastoratge és l'afició d'aquesta pastora de Muntanyola, un complement a la seva feina de ramadera, en el qual hi ha dedicat moltes estones per ensenyar en Drop com controlar els ramats d'ovelles i de cabres. Jo tenia claríssim quan vam engegar tot això d'aquí dalt, que n'estava un gos, que no volia que m'acompanyés només a la pastura, sinó que volia que treballés amb mi, que m'ajudés a treballar. I llavors em vaig ficar en el món dels gossos de pastoratge en aquest sentit perquè m'ajudés a treballar amb mi al corral. El que passa és que em vaig començar a aficionar amb el tema del pastoratge, vaig veure que tenia un bon gos, que a mi també m'estava agradant, i a la que tinc una estoneta doncs, entrenem amb en Drop, però per millorar coses a nivell de concursos. Ens hem aficionat als concursos ara i entrenem per aquest motiu, però l'inici de tot era poder tenir un gos de treball. Després de guanyar el concurs de Ribes de Freser, la Mireia no descarta tornar a presentar-s'hi l'any vinent, sabent que té temps suficient per perfeccionar totes les tècniques.